No es tracta de viure aventuretes, de lligar-te al guapo del grup o de fer-te el rebel perquè ningú no t'entén. O sí, si és el que us agrada. A mi m'és igual. Del que realment va és de defensar el que creiem. Si és per solidaritat o per trobar noves experiències o perquè us avorriu. Això ho decidiu vosaltres. Però feu-ho. Uniu-vos a la rebel·lió.